Felicitats als finalistes, felicitats a l'Ajuntament de Roses per aquesta iniciativa. Seguim amb els premis que atorga per votació popular, atorguen als usuaris a la xarxa Facebook Premi del Públic a la millor acció gironina a la xarxa, en aquest cas. Premi que vol reconèixer aquella organització particular que hagi aprofitat de forma molt destacada i amb pocs recursos econòmics les possibilitats que ofereix internet com a plataforma pel desenvolupament de tot tipus de projectes, bloggers, youtubers, d'altres projectes virals a internet. Els finalistes són el Zerió Digital, mitjà de comunicació de proximitat que cobreix la informació relativa a les comarques gironines. Actualment compta amb una audiència de 120.000 lectors mensuals. Fictici Girona, projecte que dona a conèixer el nostre paisatge d'una forma diferent, amb escenes de Girona a les que s'afegeix un toc de fantasia amb un element fictici. I tercer finalista, Girona Secreta, nascuda fa un any a les aules de la Universitat de Girona, de la UDG. És una web amb el propòsit de donar a conèixer plans, restaurants, bars i notícies a tots els gironins. Ara, un any després, són prop de 13.000 persones les que segueixen a les xarxes els descobriments de Girona Secreta. Lliura el premi al Chief Technology Officer de Grup Simón, assessors, el senyor Jordi Pla. Hola, bon vespre. Excuso el meu company Jordi Pla, que no ha pogut venir. Soc en Guillem, porto la part comercial a l'assessoria Grup Simón, a Grup Simón Assessors. I, en primer lloc, volem agrair a l'ANTEC de poder estar aquí participant en l'entrega de premis, uns premis que ens enorgulleix molt poder-hi formar part. Creiem enormement en el sector de les noves tecnologies des de Grup Simón. I, en segon lloc, volem felicitar no només els guanyadors que esteu recollint i recollireu premis aquest vespre, sinó tots els participants els que també que no heu guanyat d'aquestes edicions i de les anteriors, de les futures, perquè realment és un sector molt important i que ens fa molt grans també aquí dintre la ciutat de Girona. A Grup Simón aquest any estem celebrant el 60è aniversari. Som una assessoria d'empreses que creiem enormement en el sector de les noves tecnologies i que a dins de la pròpia empresa tenim una de les empreses que és purament una gestoria online i estem dintre d'un procés de digitalització total, per tant és un plaer poder estar compartint aquesta estona amb tots vostès. No ens allarguem més, felicitem a tots els assistents i obrirem el sobre amb l'entrega del guanyador del Premi a la millor acció gironina a la xarxa, que és Girona Secreta. Bona nit a tots. Moltes gràcies a l'ANTEC per haver organitzat això. Estem molt sorpresos d'haver guanyat perquè realment vam començar el projecte fa un any, com ha explicat, a l'UDG. D'una optativa vam crear aquest projecte i s'ha anat fent gran, treballant, molta feina, moltes hores dedicades, que al final tenen la seva recompensa. Aquest premi el que farà serà impulsar-nos a seguir treballant en el projecte, seguir buscant plans perquè us entretingueu a Girona, si no sabeu anar a sopar, gironacerqueta.com. I això, que moltes gràcies a tots i que us esperem veure a Girona Secreta. Moltes gràcies.